Què tal, com esteu? Aquesta setmana hem parlat d'esport, però d'esport d'una mica diferent. Nosaltres ho tenim tot a punt. I vosaltres, comencem! Molts cops es parla dels valors de l'esport i a vegades queden oblidats dins un calaix. Tot i això, hi ha persones i clubs esportius que treballen per posar-los a l'alça i demostrar que l'esport és més que competir. De tot plegat, en volem parlar amb Manel Rosselló, president del Tarragona Futbol Club. Molt bon dia, Manel. Hola, bon dia. I també amb el Jordi Gornals, que és entrenador, membre del Nàstic Genuine, no? Molt bon dia. Sí, hola, bon dia. Escolteu-me, per començar, aquesta pregunta hem estat parlant en diferents clubs esportius aquesta setmana i li hem fet a tothom i també us la farem a valtros. L'esport és una forma de cohesionar i integrar la societat, Jordi? Bueno, sí, és evident que sí. Nosaltres, amb aquest projecte que tenim al Nàstic del Genuine, doncs és una integració total d'aquests nois amb discapacitat intel·lectual a les seves famílies i la integració amb el club i la transparència d'un tema com aquest que arriba a tothom, no? Nosaltres vam començar fa 5 anys amb aquest tema, vam ser els precursors al Nàstic a la Lliga de Futbol Professional. La Lliga de Futbol Professional ho va agafar i va posar molts recursos i això ha fet que sigui algo integrador entre les famílies, els nois, i etcètera, etcètera. Manel, com ho veus tu? En primer lloc, felicitar-los, perquè tots som del Nàstic i del Nàstic Genuine, està clar. I el que has dit tu, doncs, bueno, sí, l'esport és servir per integrar altres coses a part de competir. Manel, el vostre projecte és una miqueta diferent, eh? El del Nàstic Genuine, els hem de diferenciar. Explica'm-los una mica, Manel, vosaltres què feu exactament? Jugueu a futbol, però també ajudeu a infants. Sí, bueno, a veure com ho dic això, també volem guanyar. Sí, anem a competir, guanyem. El que passa que tenim uns projectes solidaris que intentem ajudar, doncs, a diferents entitats, donant una mica de visibilitat als seus projectes. I vosaltres teniu nens i nenes petits que potser a vegades no tenen tants recursos i els hi faciliteu que juguin, no? Sí, estem en contacte amb serveis socials i amb alguns CRAES, ens faciliten noms de canalla i, bueno, els intentem fer jugar o entrenar. I el Nàstic Genuine, també expliquem-ho, és més conegut, però expliquem el que sí. És, Jordi. Bueno, el Nàstic Genuine és un equip de futbol. Actualment tenim uns 60 nois i noies, tenim de petitets i tenim de més grans. Tots tenen que tenir un 33% de discapacitat intel·lectual reconeguda i, bueno, amb ells intentem, pues, fer un equip que competeix a la Lliga de futbol, la Lliga Genuine, que actualment, evidentment, amb el Covid s'ha suspès tot, però està formada per 36 equips i tots aquests equips estan lligats als equips professionals, diguem, no? I això, clar, dona moltes facilitats, no? Perquè bueno, aquests nois, pues, es vesteixen com ells, entrenen amb unes disciplines, després anem de viatge, hem estat pues, als diferents tornejos que s'han fet, hem estat a Mallorca, a La Corunya, hem estat a Madrid, a diferents llocs. Clar, això també ja no és només el valor de xutar la pilota, sinó que hi ha tot el que hi ha al redador, els viatges, la convivència, les hores de dinar, tot compta, no? I amb aquest nivell d'integració, pues, que ajuda molt a tots els nois i els veiem progressar. Abans ho comentava, nosaltres aquesta setmana hem parlat amb diversos clubs. Un d'ells és el Club d'Handbol d'aquí de Tarragona, que té un projecte molt similar al vostre, el Tarragona Futbol Club, i ens comentaven això, escoltem-lo. El nostre barri, doncs, la gran majoria de les famílies tenen un nivell econòmic baix, parlant, doncs es trobem en casos de famílies amb risc de pobresa, de salut, etc. I per això nosaltres hem de fer un pas més, no? No només a nivell esportiu, sinó també a intentem ajudar, no?, a les famílies fins on arribem, eh? Igual no és la nostra feina, però no és la feina que s'espera d'un club, no?, esportiu, però per nosaltres la fem igual. Nosaltres ho intentem, nosaltres intentem donar aquest espai. Això és una gran part que ens caracteritza a nosaltres com a club, no? Les famílies fan aquest club.
fa que sigui un club més ampli en tots els sentits, i nosaltres intentem ajudar a la participació de tota la família segons les seves realitats, fins i tot doncs, si no entenen l'idioma, si no saben escriure, nosaltres donem tota la feina, ens posem com a voluntàries per ajudar-li. Què suposa per les famílies i pels infants aquestes ajudes? Manel, vosaltres què ho viviu de primera mà? Bueno, no sé si era l'Òscar el que parlava, el president... Era el Sebas, el vicepresident era. Bueno, en aquest cas, bueno, totalment d'acord amb el que diu. El més trist d'això és que on arriben les administracions, on estàs envoltat de diferents realitats, el que intentes tu és ajudar, però no arribes a tots. És impossible, nosaltres som un club molt modest, molt humil, i dintre de les nostres possibilitats sí que quan arriba l'estiu, més que en lliga regular, sí que fem campus, que intentem que molts nens que no poden tenir accés a aquest tipus de... del campus en concret, doncs, bueno, els hi fem gratuït, perquè puguin, doncs, com bé diu ell, tenir un entorn esportiu i diferent al que tenen en el dia a dia. Uh-huh. I què suposa per les vostres famílies? És un cas diferent, sí. Però què suposa per les famílies i pels infants? Bueno, les famílies també, ja que parlem del tema econòmic, nosaltres pues, la quota que paguen me sembla que són 20 euros a l'any. Vull dir, simbòlica. És una cosa simbòlica per fer una inscripció i per fer una mica de compromís. No? La fitxa, el que es sí, diu. Sí, la fitxa i tal. La resta pues, està tot subvencionat. No? I el que veiem és una integració total de les famílies. No? A més, i igual que passa al futbol base, és el mateix, no? Les famílies fan com una penya, no? Sí. I quan han vist els desplaçaments, pues, inclús s'han anat, han agafat els cotxes i s'han anat als llocs, me'n recordo el camp del Rayo Vallecano, pues, que van fer tot un show, les famílies, que va sortir per la televisió i tot el Movistar, perquè, bueno, d'apoyar... I a més, el que han vist és que s'ajunten de tots els equips, o sigui, no hi ha distinció entre equips, no? Es fan hi ha rivalitat sana. Sí, bueno, allí els valors són aquests, no? A més, el campionat que fem té un campionat amb gols, però a més té un campionat de fair play, eh? I a cada partit se jutja el fair play, no? I quan es valora hi ha una classificació del fair play, eh? I així és una manera de fomentar els valors aquests i de disciplina, d'ajudar l'altre. De totes maneres, aquest tipus de persones, per la meva experiència, que jo fins si fa 5 anys que he començat doncs no tenia la sort d'interaccionar amb cap d'ells, ho porten molt a dintre, el d'ajudar-se uns als altres. O sigui, és una cosa que ho veus més que amb la gent que no té aquesta discapacitat, eh? Us ho dic sincerament. I és interessant que els clubs, siguin nàstic o clubs més humils d'altres esports, apostin per aquest tipus d'iniciatives i per iniciatives que siguin diferents? Sí, és clar. Tot el que puguem ajudar a la integració de les persones que en algun àmbit pues, tenen alguna dificultat, que després en altres àmbits te demostren altres coses que ja t'agradaria trobar-los amb tothom, eh? Però és evident que tots el que puguem fer de la nostra part pues, és impressionant. No? Uh-huh. Manel, vosaltres per què veu decidir fer aquesta aposta? Bueno, torno a dir, estic d'acord amb el Jordi, avui en dia fer esport és car i no tothom té accés a poder pagar una fitxa, la roba, els desplaçaments, clar, tenint en compte que cada 15 dies vas a jugar fora, cotxe, benzines, com deia la fitxa, la mutualitat, tot això és un dineral. I hi ha moltes famílies que no ho poden pagar. Llavors nosaltres el que fem, picar moltes portes, trucar molta gent, intentar a través de botigues, comerços, pues, gent que es vulgui fer càrrec de part del cost del que vol jugar. I nosaltres, amb recursos propis, pues, acabem de portar el que falta i integració. Mm-hmm. És la paraula, integrar la gent. I la resposta de les portes que piqueu sol ser positiva? Bueno, costa, vull dir? Sí, costa, clar. Tenim una situació que és realment dolenta pels comerciants, ja sabem com ha anat això de la pandèmia, si ara vas a picar una porta i li vas explicar el que fas, t'atenen bé, no et diuen que no, però la majoria de les vegades, evidentment, no treu res. I bueno, seguim picant, anem a una altra porta. Quin és el millor retorn per vosaltres de tot plegat, Manel? El retorn personal, diguéssim, per la satisfacció pròpia. Satisfacció pròpia aquí, jo diria dues coses. Una, que n'hi ha l'efecte mirall, que moltes vegades ho parlem la gent de la Junta, no? Que nosaltres fem alguna cosa i el del costat també fa alguna cosa. Ja repercuteix, o el del costat fa alguna cosa i ho fem nosaltres. Ja és més gent qui ho fa. I després, sobretot, quan parles amb les famílies, l'agraïment. És una cosa que, bueno, t'ho puc explicar perquè això, quan parles amb un pare, amb una mare, amb un familiar i te diuen o et donen les gràcies perquè has fet, que tampoc ho fem nosaltres sols, que som molta gent la que s'ajuda, doncs et sent reconfortat en aquest aspecte. Uh-huh. Bueno, jo començaria per dir-te la frase que diu el president del Nàstic sempre, que el Nàstic Genuïn és el millor equip de la història del Nàstic, això ho diu
i és veritat, no? Almenys en el tema de satisfacció personal, no? Perquè la relació amb ells és molt maca, i són molt agraïts, i bueno, els que estem involucrats ens ho passem molt bé, i a més saps que estàs fent una bona feina, que estàs ajudant a gent a integrar-se i a passar-s'ho bé, i tu també t'ho passes bé i fas relacions d'amistat molt, molt grans. Abans ho hem comentat per sobre, però ho ha comentat el Manel per sobre, però a vegades la sensació és que es fa una feina que les institucions haurien de fer. Vosaltres ho veieu així, Jordi? Bueno, el que és el Nàstic, bueno, la institució amb la que es relaciona el Nàstic és la Lliga, la Lliga de Futbol Professional, no? És la que suporta tot aquest tema del Genuïn, no? Perquè heu d'entendre que precisament aquests campionats que s'organitzen de 36 equips, amb 16 jugadors, amb entrenadors, tots els desplaçaments, tot aquest cost el porta la Lliga, no? En aquest cas, la Lliga Santander, en aquest cas és una empresa privada, però bueno, nosaltres el que podem parlar és sobre això, no? Sobre la part, diguem, d'administració, pues no et puc opinar, no? Nosaltres estem enfocats en això i hem tingut la sort de bueno, a més de ser els pioners, que som els que vam anar allí, vam dir, escolta, tenim aquesta idea, què us sembla? I llavors es va anar construint tot, no? I han posat mitjans dintre del que és la responsabilitat social corporativa de l'empresa a la Lliga, diguem, no? Sí, en aquest sentit. Nosaltres, en aquest cas, sí que vull dir que com... potser la realitat és diferent en aquest cas, amb el tema d'empreses, les administracions a tot arreu no arriben, i ho veiem, hem fet recollides de menjar, recollides de roba, i sempre veus, de vegades tenim aquest debat a la Junta perquè ho tenim que fer, perquè no s'arriba, no ho tindríem que fer. No és que ens sàpiga greu fer-ho, però és que no tindríem que arribar a aquests extrems, tindríem que estar les administracions pendents d'aquestes coses, i quan tu veus l'entorn i veus les realitats que tenim allí, doncs clar, és que no et veus obligat, però vols ajudar més, i a vegades no arribem tampoc. Jo crec que es tindrien que involucrar més les administracions en aquest cas, vull insistir en això, que s'involucrin més amb el tema. Per anar acabant, hem viscut un any molt estrany, bueno, ja portem un any i mig llarg molt estrany, afectats per la pandèmia, amb moltes restriccions, l'esport ha sigut un principal afectat de tot plegat. A vosaltres, a les institucions on esteu, als clubs on esteu, com us ha afectat en els equips aquests que estem parlant? Manel. Bueno, nosaltres ens ha afectat, per exemple, enguany que sortíem amb molta il·lusió, perquè sortíem, abans li he comentat al Jordi, amb 11 equips, i bueno, finalment hem competit només en 3, vam parlar amb els pares al respecte, a veure sobre què volíem fer, i bueno, molts van decidir no competir, seguim entrenant, però no competim. I hem sortit en 3 equipets, bueno, estem allí competint fins a finals de juny ara, i esperem que la propera temporada surtin les coses millor, que estiguem vacunats, que la pandèmia... bueno, a poc a poc vaig remitint i posar sobretot, també vull fer, aprofitaré que estic aquí, donar-li les gràcies. Endavant, pots aprofitar. Les gràcies a tots els pares per la comprensió que han tingut en nosaltres, bueno, i l'ajuda que hem rebut per part d'ells amb les limitacions, les restriccions que ens va posar bueno, l'Ajuntament o la Federació Catalana en aquest cas pel tema de bueno, totes les mesures que hem tingut que prendre. Jordi, vosaltres crec que no heu pogut competir en guany. Nosaltres no s'ha suspès tot i hem fet al moment que podíem fer entrenaments. Ara estem fent entrenaments, però no amb tot el grup de tots, sinó els fem en subgrups i ens organitzem per fer el màxim que puguem. Durant el temps que no hem fet entrenaments, hem fet alguna videoconferència, hem fet alguns jocs amb ells, hem fet alguna sèrie de coses, hi ha hagut activitat, però no, evidentment no podíem anar al camp. No? Però ara ja hem tornat a començar i cada dilluns entrenem i tal, però clar, els campionats s'han suspès de moment. Doncs Jordi, Manel, moltes gràcies per venir aquest matí aquí, molt bona feina, i esperem que l'any que ve pugueu competir i es pugui tornar mínimament als entrenaments normals, sense mascareta i sense tantes restriccions. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies a vosaltres.